Us imagineu un balcó fet d'ossos i calaveres? O una façana on les finestres semblen coves? I un bosc on les columnes fan d'arbres? Doncs tot això ho va construir Antoni Gaudí, un dels arquitectes més famosos del món. De petit, quan era un nen com vosaltres i vivia a Reus, era molt curiós. Li encantava mirar com el seu pare, que fabricava cassoles, convertia una làmina de metall en una olla només amb les mans i el foc. I quan anava de vacances al camp, al poble de Riudoms, es passava hores observant la natura i fent-se preguntes. Com s'aguanta dret un arbre? Per què els espirals dels cargols són com són? Amb 15 anys, amb dos amics anaven a veure el monestir de Poblet, que per l'abandó s'estava enrunant. Així, dibuixant restes de capitells i columnes antigues, ho va tenir clar. M'agradaria ser arquitecte. Va estudiar a Barcelona. La ciutat estava en plena transformació gràcies al progrés industrial i la riquesa que generava. S'havien enderrocat les muralles, s'estava projectant l'Eixample i a cada cantonada sorgien edificis d'estil modernista, un moviment artístic que ho abraçava tot. L'arquitectura, la pintura, els mobles de les cases, l'escultura. En aquest ambient és on Gaudí va fer les seves primeres cases. També va conèixer nous amics com Eusebi Güell, un ric empresari que li va encarregar moltes obres, com el Parc Güell. Es tracta d'un espai on les columnes semblen troncs. Els arcs fan forma d'onada i hi ha un drac de colors vius fet amb una tècnica molt divertida que encara es fa servir avui, el trencadís. Consisteix a fer mosaics amb trossos de ceràmica trencada que anaven a llançar a la brossa. O sigui que jo ja reciclava al segle XIX. Com veieu, Gaudí tenia unes idees del tot revolucionàries. Fixant-se sempre en la natura, a la Pedrera hi va fer una façana terrosa i ondulada, com les coves moldejades pel vent. A la de la Casa Batlló, en canvi, s'hi poden veure totes les tonalitats de l'aigua i també les escates d'un drac que sembla reposar al terrat. Però entre totes les obres que va fer, a la que va dedicar més temps, és el Temple de la Sagrada Família. Gaudí la va començar a construir fa més de 140 anys i encara no està acabada. El meu client, és a dir, Déu, no té cap pressa. Els últims anys de la seva vida va decidir treballar només en el temple. Fins i tot vivia en el seu taller, ben a prop de l'església. Per aquí van passar totes les persones, animals i plantes que ara veieu representats a les escultures. Doncs ell en feia de cadascun un motllo en guix per tenir-ne la forma exacta. Fins i tot vaig fer el motllo d'un ase. Es tracta de l'ase de la façana del naixement, l'única que va poder veure acabada. Juntament amb les altres dues façanes, configuren un conte de pedra que explica la vida de Jesús, Maria i Josep, mentre que les torres representen els 12 apòstols, els 4 evangelistes, la Mare de Déu i Jesús. Dins de la basílica, la gran nau central té forma de creu i és un veritable bosc de columnes que s'omple de colors diferents en funció de com hi entren els rajos de sol, tal com ell va projectar. L'equip d'arquitectes i artesans que ara hi treballen han pogut seguir les seves indicacions fil per randa gràcies a les seves maquetes i dibuixos. I ho fan amb aquests ordinadors i impressores 3D que teniu ara, però també amb fang i guix, com ho feia jo. Gaudí va morir atropellat per un tramvia el 1926, però ell sabia que algun dia el temple s'acabaria i aquest dia cada vegada està més a prop. Quan les obres acabin, serà la basílica més alta del món. Quan hi entreu, recordeu això. L'originalitat consisteix a tornar a l'origen, i aquest origen és la natura.